Hi havia una vegada, en un regne llunyà, envoltat de muntanyes i rius tranquils, un jove príncep anomenat Siddhartha Gautama. Siddhartha vivia en un palau magnífic, envoltat de jardins florits i habitacions resplendents. Tenia tot allò que un xiquet podia desitjar: joguets, deliciosos banquets i l'afecte de la seva família. No obstant això, encara que semblava tindre-ho tot, Siddhartha sentia en el seu cor una inquietud, com si alguna cosa important faltara en la seva vida. No sabia què podia ser, però aquesta sensació l'acompanyava allà on anava. Un dia, Siddhartha va decidir eixir del palau per a explorar el món més enllà dels murs que el rodejaven. Mentre caminava pels camins del regne, es va trobar amb persones que semblaven viure vides molt diferents de la seva. Va veure un home malalt, una anciana fràgil i una persona trista i desanimada. Per primera vegada, Siddhartha va entendre que en el món existien el sofriment, la malaltia i la bellesa. Aquestes experiències el van fer pensar molt i preguntar-se per què hi havia dolor en la vida i si hi hauria una manera d'evitar-lo. Siddhartha va decidir aleshores renunciar a la seva vida de príncep i va començar un llarg viatge a la recerca de respostes. Es va endinsar en boscos, va pujar muntanyes i va arribar a aldees llunyanes, on va aprendre dels savis i mestres més reconeguts de l'època. Tots li ensenyaven diferents formes de viure i d'entendre el món, però cap resposta semblava donar-li la pau que ell buscava. Després d'anys de recerca, Siddhartha va comprendre que la clau per a trobar la pau interior estava en una cosa que ja havia experimentat en alguns moments: la meditació. Així que va decidir dedicar la seva vida a aquesta pràctica, assegut a meditar davall d'un arbre, conegut avui com l'arbre Bodhi. Allí, Siddhartha va meditar profundament, observant la seva respiració, els seus pensaments i els sentiments que sorgien dins d'ell. En lloc de preocupar-se pel passat o el futur, es va concentrar en el moment present, en la seva respiració i en el batec del seu cor. Van passar dies i nits i a mesura que meditava, alguna cosa meravellosa va succeir. A través de la meditació, Siddhartha va comprendre que el sofriment en el món existeix perquè les persones s'aferren a les coses, volen més riqueses, desitgen més poder o anhelen alguna cosa que no tenen. Eixa constant recerca de més els impedeix gaudir del que ja tenen. També va entendre que, per alliberar-se d'aquest sofriment, era necessari aprendre a deixar anar eixos desitjos, a viure sense apego i a valorar cada moment. En arribar a aquesta comprensió, Siddhartha Gautama es va convertir en Buda, que significa el despert o l'il·luminat. Buda va entendre que la meditació era com una clau que obria la porta cap a la pau interior i per això va decidir compartir els seus ensenyaments amb tots aquells que desitjaren escoltar. Es va ensenyar que el verdader camí cap a la felicitat no estava en tindre més, sinó en viure amb menys, apreciant el present i aprenent a calmar la ment a través de la meditació. Així, el bosc es va començar a omplir de persones que volien escoltar els ensenyaments de Buda. Ell els va mostrar com seure en silenci, tancar els ulls i respirar amb calma, concentrant-se en els seus pensaments i deixant que el soroll de la ment es calmara a poc. Va ensenyar que, a través de la meditació, cadascú podia trobar en el seu interior una font de pau que no depenia del que tingueren o aconseguiren. I des d'aleshores, aquells que seguien a Buda van aprendre que la meditació era com una llum en la foscor, una ferramenta per a trobar pau i felicitat en el cor. L'ensenyament de Buda es va estendre i molts van descobrir que, en el silenci de la meditació, podien trobar una alegria profunda i verdadera, com la que ell havia trobat davall de l'arbre de Bodhi.
Així va ser com Buda va mostrar al món el valor de la meditació i el poder de viure en el present, ensenyant que tots tenim dins de nosaltres la capacitat de viure en pau, si aprenem a escoltar i a calmar el nostre cor.